El 53è Rally Catalunya Costa Daurada va ser un dels grans protagonistes de l'esport del motor el passat cap de setmana. I amb això, el terme municipal de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant també va ser un dels escenaris dels trams d'aquesta prova. Més concretament, el de Santa Marina, que va tenir lloc diumenge 8 d'octubre i que finalitzava l'encreuament del Coll de Fatxes al seu pas per la carretera de Pratdip. Van ser molts els aficionats que es van desplaçar fins a aquest punt per poder veure els millors pilots de rally a nivell mundial. El Citroën de Chris Meek va proclamar-se campió d'aquesta nova edició del Rally Costa Daurada per davant dels pilots de Ford, el francès Sébastien Ogier i l'estonià Ott Tanak.